només faltaria individual, és un treball d'equip, d'un equip, ja veureu, bastant nombrós, perquè no pot ser d'altra manera. Ja veureu que no només el context, sinó la feinada que hi ha requereix un equip important. Aleshores, abans d'entrar en detall, només perquè veieu una mica com ha impactat el SARS-CoV-2 i la Covid-19, en aquest cas en un àmbit que és la recerca. Això vaig buscar en el PubMed, quant d'articles feien referència a SARS-CoV-2 en el títol. Fixeu-vos que s'han publicat 9.800 articles. Això, fent números rodons, equival a 30 articles per dia, 30 articles per dia, sobre el SARS-CoV-2, evidentment tots el 2020, perquè el 2019 pràcticament no coneixíem res, però això indica també el grau de coneixement que s'està adquirint a un patogen que fins fa relativament molt poc, menys d'un any, pràcticament ningú coneixia res. Si fem una cerca amb SARS-CoV-2 i aigua residual, això són 114 articles, però si sumem els 126 que hi ha en preprint, dona una idea de quasi aproximadament 240 articles, que això podem considerar que és pràcticament un per dia, comptant que gener i febrer, evidentment, encara no es publicava res. Per tant, fixeu-vos la quantitat de feina i de treball que s'ha fet en els pocs mesos d'aquest any. Això també implica un grau de feina important una mica per estar al dia. Pràcticament és impossible. Dit això, deixeu-me començar una mica amb 4 conceptes bàsics de l'epidemiologia de les aigües residuals, que de fet és en el que es basa el projecte. L'epidemiologia de les aigües residuals bàsicament és utilitzar les aigües residuals com a font d'informació per estudiar o estimar els comportaments i hàbits de la població que genera aquesta aigua residual. Bàsicament, fins fa relativament poc, tota aquesta informació que es generava era a partir, o que se buscava, era a partir de compostos químics, de marcadors químics. Però també se pot fer, evidentment, microbiologia i obtenir informació i dades relacionades amb el microbiota que hi ha en l'aigua residual i patògens, concretament. Aleshores, molt de la informació que hi ha en epidemiologia de les aigües residuals és precisament agafar marcadors químics, com poden ser metabòlits, o residus derivats del consum, per exemple, d'aliments, com podrien ser edulcorants, cafeïna, fàrmacs diversos, entre ells antibiòtics, alcohol, tabac o fins i tot drogues, estupefaents, perquè això indica o pot arribar a poder-se estimar quin és el consum d'aquests compostos en la població que dona lloc en aquesta aigua residual. I això es pot fer, a més, a nivell temporal, dia-nit, entre feiners i caps de setmana. Per exemple, hi ha estudis que han trobat més consum d'estupefaents en cap de setmana o més consum d'alcohol, entre estiu i hivern, etc. I quan anem a buscar també patògens, com podria ser el poliovirus, s'ha fet molt de treball també sobre poliovirus, enterovirus, norovirus, que tots ells són virus entèrics, és a dir, que infecten el sistema gastrointestinal i, per tant, provoquen diarrees i, per tant, els trobem en l'aigua residual. També es pot fer una distribució espacial, no només a nivell de ciutat, sinó també a nivell de barri o fins i tot a nivell d'edifici. Si anem a buscar aigües amunt de la depuradora i agafem l'aigua, per exemple, en els col·lectors que surten d'un hospital, d'una residència d'estudiants, etc. Clar, tot plegat fa que el SARS-CoV-2 fos una diana per fer aquest tipus d'estudis i una mica és el que us presentaré. Clar, la primera sorpresa és que el SARS-CoV-2, de fet, és un virus respiratori, com ho va ser el SARS en el seu moment, el MERS, o fins i tot poden ser el virus de la grip. Per tant, la primera sorpresa és que és un virus que, tot i ser la seva principal diana és el sistema respiratori, també s'excreta en femta. El SARS-CoV-2 té un receptor, que és l'ACE2, que es troba no només en les cèl·lules de la mucosa epitelial del sistema respiratori i en els alvèols pulmonars, sinó també en la mucosa intestinal. I això fa que també hi hagi infecció d'aquesta mucosa i, per tant, el virus s'excreti en femta.
Fixeu-vos, això és la típica curva d'una infecció viral on hi ha l'exposició en el patogen, sigui per un contacte directe, o un període d'incubació, després comencen els símptomes, la fase aguda i després un període de declivi on el sistema immunitari, en principi, o els tractaments que s'aprenen, doncs, fan que s'elimini la infecció. D'acord? Això més o menys és el que es coneix pel SARS-CoV-2. El període d'incubació ja sabeu que va, més o menys la mitjana és de 6 dies, però hi ha molta variabilitat, entre 2 i 21. Després hi ha la fase aguda, on la persona és molt infectiva i també és on es poden recuperar tots els virus cultivables. I després hi ha aquest període de declivi on ja les PCRs ja són negatives, d'acord? I, evidentment, la persona es va recuperant, el període de convalescència. Fixeu-vos a sota que... Perdoneu. Ho veieu? Sí, que el període d'excreció fecal pràcticament coincideix amb aquest període infecciós, però es pot allargar molts dies després de que les PCRs siguin negatives. Quan dic PCRs, vull dir PCRs que es fan de diagnòstic a partir de mostres de nasofaríngies, per exemple. Fins i tot hi ha una gran variabilitat que pot arribar 3 setmanes més tard de donar negatiu amb una PCR, encara es poden excretar virus en femta. A més, aquí s'afegeix una gran variabilitat pel que fa a la càrrega viral que s'excreta en femta. Aquí teniu dades de diferents estudis, tots fets en pacients d'hospital, això és important, és a dir, pacients amb símptomes que estan ingressats a l'hospital, però fixeu-vos que en funció dels pacients i també al llarg del temps, no només hi ha variabilitat, sinó que aquesta variabilitat pot agafar entre 6 i 8 ordres de magnitud, amb la qual cosa és molt difícil de donar concentracions mitjanes, però que és molt difícil establir un criteri per saber que una persona excreta un determinat nombre de virus perquè és molt variable i, a més, sembla que qui excreta aproximadament és un 50% dels infectats. Per tant, ni tots els infectats excreten, ni tots ho fan amb les mateixes abundàncies i, a més, el període amb el que aquesta gent excreta també és molt variable. Tot això afegeix bastanta incertesa a l'hora de fer estimacions, com veurem més endavant. Aleshores, clar, això és segurament una gràfica que ja heu vist. Al llarg del temps, nosaltres, a mesura que que els pacients infectats, ja sigui perquè desenvolupen símptomes i entren a l'hospital, queden diagnosticats, són els casos que detectem a partir d'aquestes PCRs de diagnòstic, però, evidentment, això és només un petit percentatge dels casos totals, perquè s'hi han de sumar tots aquells que són asimptomàtics o bé tots aquells que són presimptomàtics, és a dir, que encara estan en aquest període d'incubació. Clar, com més PCRs fem i com més tests de diagnòstic fem, que és el recomanable, aquesta corba blava s'anirà acostant en aquesta corba de casos totals, que serien, en aquest cas, els casos totals, tant els que detectem com els que queden per detectar. D'acord? Què ens ofereix l'aigua residual? Clar, l'aigua residual, l'avantatge que té és que recull la informació, recull les femtes de tots els pacients, o millor dit, de tots els infectats, tant els que són simptomàtics i que estan diagnosticats, com aquells que no ho estan. I, per tant, és una mesura integradora que és molt més fiable del que podria donar els diagnòstics. Què passa aquí? Que, evidentment, el diagnòstic és individualitzat. Tu saps que aquella persona té el virus, amb l'aigua residual no, perquè aquesta aigua residual recull les femtes d'una gran quantitat de població. Però, per una banda, l'avantatge és que recull informació d'una àrea molt gran sense necessitat de fer testos individualitzats, però, per altra banda, perds aquest component d'individu que també és interessant.
recollir una mostra entre la recol·lecció de la mostra d'aigua residual i la determinació de la concentració de restes genètiques del virus en aquesta aigua, més o menys poden passar unes 48 hores. Per tant, el temps d'anàlisi entre una i altra és prou baix, mentre que el temps de detecció dels casos és una mica més variable, entre altres coses, perquè no es fan tests a tothom i perquè a vegades aquesta informació abans no queda reportada i informatitzada, passen uns dies. Per tant, hi ha un delay important. Això va fer pensar, i de fet els estudis que s'han anat publicant, sobretot ja sobre l'abril-maig, amb dades, el primer estudi utilitzant l'aigua residual per detectar la circulació del virus va ser de mostres a Holanda, ja va mostrar una anticipació d'una setmana. És a dir, amb l'aigua residual ja es podia detectar una anticipació d'una setmana abans que aquests casos, que aquestes persones infectades, entressin a l'hospital. Això va fer pensar que l'epidemiologia de les aigües residuals pel seguiment dels SARS podia ser un bon sistema d'alerta anticipada per avançar-se una mica a possibles rebrots a la malaltia. I, de fet, després veureu, ja es va començar a aplicar aquesta aproximació a diferents comunitats, a diferents països, buscant en l'aigua residual els senyals, sempre senyals genètics, és a dir, les rastres genètiques del virus, per poder donar, diguem, avisos anticipats d'on estava circulant més el virus en la població. Aleshores, aquest era més o menys l'objectiu quan se'ns va encarregar coordinar aquest programa de vigilància, la xarxa de vigilància del SARS-CoV-2 en les aigües residuals de Catalunya. L'objectiu és generar informació a nivell territorial sobre la circulació del virus, quantificant l'RNA del SARS-CoV-2 en aigua residual d'entrada a diferents estacions depuradores d'aigua residual al territori català. Val a dir que això genera una informació que és complementària a altres indicadors que fan servir l'Agència de Salut Pública i el Procicat. Per tant, només és una informació complementària que ells fan servir a l'hora de prendre les decisions. Però sí que serveix molt bé per veure, per estimar com està circulant aquell virus en les zones que aquella depuradora o aquelles depuradores estan assistint. Això és un encàrrec que se'ns va donar a partir de l'Agència de Salut Pública de la Generalitat i l'Agència Catalana de l'Aigua. Nosaltres actuem de coordinadors, per tant, ICRAN, en aquest cas, no fa les analítiques, sinó que fem és coordinar un equip de laboratoris, que són aquests tres concretament, el Laboratori de Biologia Molecular de Virus Entèrics, el de Virus Contaminants en Aigua d'Aliments, amb dos de la Universitat de Barcelona, i l'àrea de biotecnologia del Centre Tecnològic Eurecat, una mica que són els tres laboratoris que s'encarreguen de les analítiques. Aquí poso cara en aquests laboratoris. L'equip de coordinació formem aquestes 4 persones, en Lluís Coromines, que és enginyer químic, la Neus Collado, també enginyera química, la Laura Guerrero, que és biòloga ambiental, i jo mateix, que soc microbiòleg. I nosaltres coordinem, com dic, l'àrea, els representants d'Eurecat, en aquest cas l'Helena Torrell, la Núria Canela i en Gabriel Anzaldi, i 2 laboratoris de la Universitat de Barcelona, segurament els coneixereu perquè són referents en l'estudi de virus, sobretot virus entèrics, en aigua, aliments, aigües residuals, etc. El Laboratori de Virus Entèrics, liderat per el professor Albert Bosch i la professora Rosa Maria Pintó, amb tots els seus col·laboradors, i el Laboratori de Virus Contaminants en Aigua d'Aliments, en aquest cas liderat per la professora Rosina Gironès, la Sílvia Bofill, la Marta Rossinyol, etc. Per tant, aquests 3 laboratoris són els que s'encarreguen de cada setmana rebre les mostres i fer les analítiques. Com es va... Clar, aquest encàrrec se'ns va fer, crec que va ser a finals de maig, i el programa es va iniciar la primera setmana de juliol. Es van seleccionar en total 56 depuradores,
a tot el territori català, a tota Catalunya, en base a dos criteris. Primer, màxima cobertura de població servida. Aquestes 56 depuradores serveixen el 80% de la població catalana i que hi hagués també un equilibri territorial. De fet, tenim com a mínim una depuradora en 41 de les 42 comarques representades. Es van quedar fora algunes depuradores, però també algunes eren o massa petites o perquè no tenien l'instrumental adequat per prendre les mostres, etc. És a dir, aquí també es va tenir que fer un compromís entre el nombre de depuradores que es podien seguir i que hi hagués aquest, com dic, equilibri territorial. A la província de Barcelona tenim 22 depuradores, 11 a Girona, 12 a Lleida i 11 a Tarragona. Aquestes depuradores, 36 d'aquestes, es mostregen amb una freqüència setmanal, cada setmana es recull una mostra, i 18 més es fa amb una freqüència quinzenal, i per tant se van alternant. Això vol dir que 36 més 9 són 45, que són els que es segueixen setmanalment. És veritat, a més, que algunes d'aquestes estacions depuradores tenen un caràcter estacional, és a dir, algunes es seguien només a l'estiu perquè estaven localitzades en poblacions que rebien una gran afluència turística, en aquest cas Vila-seca, Salou, Castell, Platja d'Aro i Roses, i una, en canvi, només es mostreja a l'hivern, que és Falset. Aquestes tres, Vila-seca, Salou, Castell, Platja d'Aro i Roses, s'alternaven en Roses en Figueres, Castell, Platja d'Aro en Palamós i Vila-seca, Salou, ara no recordo exactament, però em penso que era setmanal. Per tant, en aquesta no s'alternava. Però fixeu-vos que bé, ara les veureu en el mapa i més o menys hi ha una bona representativitat territorial i, com dic, que agafessin pràcticament el 80% de la població també era un bon indicador. Al principi, clar, aquí teníem un problema logístic, que era que aquestes mostres que venien de diferents depuradores localitzades arreu de Catalunya es tenien que distribuir a 3 laboratoris, 2 d'ells a Barcelona i un a Reus. Aleshores, es van dissenyar rutes optimitzades per exemple, que comencés a recollir la mostra Olot, passés per Ripoll, Manlleu, etc. I que al llarg del recorregut anés recollint Manlleu, Vic, Granollers, la Llagosta, Montcada, o Roses, Banyoles, Girona, etc. Per tant, es va tenir que organitzar també un seguit de rutes, en total 9, per una mica optimitzar el temps d'entrega. Les mostres són mostres compostes de 24 hores, és a dir, és una mostra integrada amb una periodicitat de 20 minuts. Cada 20 minuts s'agafa mostra durant 24 hores al dia i després, el dimarts, se fa una mostra integrada proporcional al cabal. És a dir, aquelles hores on hi ha més volum d'aigua residual, aquella submostra també té més volum en la mostra final, en aquesta mostra integrada final. Una mica això serveix per tenir una mostra que és molt més representativa del que està passant en aquella estació depuradora aquell dia. Penseu que si no es fa així, l'alternativa quina és? L'alternativa és agafar una mostra puntual, però si ho fas d'aquesta manera, has de tenir molt clar quina és l'hora correcta per agafar aquella mostra, que hauria de ser l'hora en què la màxima càrrega fecal, és a dir, de tota la població assistida per aquella depuradora, passa per la depuradora. I això és realment complicat. Si bé es pot fer amb 1 o 2 depuradores, perquè està es pot estudiar prou bé, fer-ho en 56 seria més difícil. Per tant, vam optar per fer mostres integrades que, com dic, eren molt més representatives. El dimarts, cada EDAR genera aquesta mostra composta que s'entrega al transportista i, a través d'aquestes 9 rutes, s'entreguen als laboratoris el dimarts abans de les 3 de la tarda. Per tant, la mostra es correspon al dilluns, s'entrega el dimarts abans de les 3 i en aquell moment la reben els laboratoris. En aquest cas, el que es fa és primer una concentració de la mostra, és a dir, la mostra d'aigua residual s'ha de concentrar. Aquí hi ha diferents protocols de concentració, d'acord? Per intentar concentrar tots els virus que hi ha a la mostra en un volum prou petit.
Aquí normalment es passa d'uns volums que solen oscil·lar sobre els 100 mil·límetres a un volum que pot ser 1 mil·límetre o menys per intentar concentrar tots els virus de la mostra, i després el que es fa és senzillament l'extracció de l'RNA i una reacció RT-qPCR que no té res diferent del que es fa amb un diagnòstic clínic. Els gens que seguim és l'N1, que és el gen que codifica per una proteïna a la nucleocàpsida. Això ho fan tots els laboratoris, és un gen consensuat per tots els laboratoris. El gen N2, que també codifica per una altra regió, per la mateixa proteïna, és una altra regió del mateix gen. En aquest cas, és el segon gen que utilitzen dos dels laboratoris, i un tercer gen, que és l'IP4, que codifica per la polimerasa viral, i en aquest cas és el que segueix el laboratori de virus entèrics. Per tant, cada laboratori fa dos gens, un comú i l'altre que és com complementari per acabar de donar validesa en el primer resultat. Normalment, en 36-72 hores, els resultats estan a la plataforma web i es poden visualitzar. Aleshores, també hem generat dos formularis, un per a les depuradores. Per tant, les depuradores, un cop han entregat la mostra amb un formulari web, el que han de fer és anar entrant totes les dades d'aquesta mostra concreta. Perdoneu. I a mida, una vegada se genera aquest formulari, se genera un codi identificador de mostra que servirà per tot el procés. A més, aquest formulari web també inclou diferents camps per afegir la DBO, la DQO, els sòlids totals, nitrogen, etc., que són dades fisicoquímiques que serveixen, són complementàries i que ens poden servir després a posteriori per diferents anàlisis. Així mateix, els laboratoris també entren els seus resultats amb un altre formulari web que també es va dissenyar pel mateix motiu. Fixeu-vos que aquí s'entra el camp laboratori, quin investigador, quin mètode de concentració es fa servir, quins controls es fan servir, quin kit d'extracció, quina màquina de qPCR o quin kit es fa servir per a la quantificació, quines són les dades de les diferents corbes patrons. I una vegada entrat això, l'única cosa que ha de fer el laboratori és entrar els volums de mostra i els CTs per a les diferents mostres que s'analitzen. Normalment s'analitza la mostra directa i una dilució U10 per comprovar problemes de dilució, i automàticament ja es calcula la concentració. Per tant, una vegada entrada les variables de les patrons i els volums de mostra, es posen aquí els CTs i automàticament aquí surt registrada la concentració final, amb còpies del gen per litre. I això és el que després es visualitza, i de fet la propaganda que us vull fer és que mireu aquesta plataforma, sarsaigua.icra.cat, on es visualitzen els resultats d'aquestes concentracions absolutes que es van generant setmana darrere setmana. En aquest mapa, segurament molts de vosaltres ja hi heu accedit, hi ha diferents camps. Aquí és la llegenda. Vam optar per un codi de colors que fos fàcil d'interpretar, on el vermell és les concentracions més altes, per sobre de 10 a la 5 còpies per litre, i, evidentment, el verd, en aquest cas, estaria per sota el límit de detecció. Per tant, és com un semàfor que ens indica verd, poca circulació, poca concentració de virus, vermell, alta circulació de virus i, per tant, còpies elevades. I, a més, tenim aquí un camp, que és el període, on, navegant endavant i endarrere per aquestes fletxes, podeu navegar des del primer dia de l'anàlisi, que va ser el 6 de juliol, la primera setmana de juliol, fins a aquesta setmana. Això, més o menys, aviam si surt bé, mireu, fixeu-vos com anem passant de colors verds grocs a colors més càlids, taronges vermells, això ja és octubre, i novembre. Fixeu-vos que això és dades de la setmana passada. Si ho tornem a repetir, fixeu-vos com l'evolució és clara i hem anat a pitjor. I una mica el que reflecteix el que és el que hem anat veient al llarg de tot l'estiu. És a dir, les aigües residuals
han anat confirmant, i de fet és el que hem vist, han confirmat una mica la situació epidemiològica que teníem al país, és a dir, perquè els casos clínics venien a dir això. Clar, la idea original, i amb això també us haig de ser franc, era que el sistema servís com us he dit abans, com una eina d'alerta anticipada, és a dir, que nosaltres poguéssim detectar aquelles estacions depuradores on el virus començava a augmentar en concentració i, per tant, que indiqués que aquelles poblacions servides per aquella depuradora estava augmentant la circulació, amb la qual podríem tenir una certa anticipació davant, diguéssim, els ingressos hospitalaris o l'augment de casos diagnosticats. D'acord? Què va passar? Que quan vam començar ja el juliol ja ens vam trobar en una situació on pràcticament aquesta alerta anticipada ja no la podíem donar, sinó que ja començàvem a veure una circulació bastant alta a tot el país. I així és el que hem anat veient fins ara. Clar, perquè aquesta alerta anticipada sigui útil, hem de partir d'una situació on el virus realment està pràcticament per sota el límit de detecció. És a dir, hauríem de tenir pràcticament un soroll de fons molt i molt baix, per començar a veure allà on comença a augmentar. Per desgràcia, això no va ser possible i el que ja vam veure des dels primers moments és que la circulació continuava prou alta i l'alerta anticipada no va poder ser efectiva. A més, en aquesta plataforma el que podeu fer, si esteu interessats, és clicar en la depuradora que us interessi. En aquest cas, clar, he clicat Girona i això us permet veure l'evolució una mica més detallada des de principis de juliol fins, això és la setmana passada, dels gens que segueixen en aquesta depuradora. Aleshores, en aquest cas, és l'N1 i l'IP4, que aquí teniu la llegenda, i fixeu-vos quan aquí hi havia algunes oscil·lacions i a partir de finals d'agost, doncs fixeu-vos que el virus ha circulat bastant alt, a concentracions relativament altes. En aquests gràfics, a més, teniu el nombre de casos diaris, que són les barres grises, una mica també per donar idea de quin és l'impacte a nivell de casos reportats, diagnosticats i reportats en el sistema de salut per als municipis que assisteix a aquesta depuradora, que els teniu aquí, Bescanó, Fornells, Girona, evidentment, Sant Gregori, etc. En aquest cas, us he posat també l'exemple, això és de la setmana passada, on vèiem aquí que la depuradora de Gavà Viladecans havia passat a categoria groga, per tant, una baixada en el nombre en la concentració del virus, i aquí veieu també que es va estar bastant estable durant tot l'estiu, i que ja aquí començàvem a baixar. Si bé us he dit que no ens ha servit per aquesta alerta anticipada, sí que ens pot servir, però, per veure si aquestes mesures que s'han implementat de restricció de la mobilitat o d'un cert confinament, etc., tenen efecte. És a dir, el que sí podrem veure és que realment la senyal en l'aigua residual baixa una mica en consonància també amb la baixada de casos diagnosticats. Ja veureu que això també té una certa inèrcia, perquè no és immediat. Una altra de les coses que es pot fer a partir de la plataforma és baixar-se aquest mapa. Això és, cliqueu, hi ha un menú superior on es pot descarregar en format Excel l'evolució territorial, que únicament és per cada una de les depuradores que se segueixen i per cada data aquest codi de colors. Aleshores, aquí es veu molt clar que vam començar amb bastant de verds i grocs i que de seguida, sobretot a la província de Barcelona, van passar a taronges i vermells, que s'han pràcticament mantingut durant tot l'estiu. I això és bastant general, no només a Barcelona, sinó a Girona, Lleida i Tarragona. Els blancs corresponen a aquelles depuradores que es mesuren quinzenalment. Això també es pot descarregar de la web. També hem fet una mica perquè es veiés gràfics per cada una de les depuradores. Una mica són semblants als gràfics que es mostren en la pròpia web, però una mica perquè veieu aquesta evolució. Això són les depuradores que seguim a la província de Barcelona, amb els diferents gens.
Fixeu-vos que en la majoria de casos o bé està estable a unes concentracions relativament altes o bé hi ha pujades sostingudes. Això és per Girona. Fixeu-vos a Banyoles, és realment aquesta pujada. Girona també puja. Blanes, Castell-Platja d'Aro. Fixeu-vos que Castell-Platja d'Aro i Roses ja no es segueixen perquè són depuradores que s'han seguit només a l'estiu, perquè tenen més afluència turística. Això és per a les depuradores de Lleida i aquestes són per a les de Tarragona, una mica per ensenyar-vos totes les dades. I una de les coses que afegirem aquesta setmana, aquí he posat Release 2, aquesta setmana serà una novetat a la web, és que hi haurà un mapa de tendències. És a dir, si bé en el mapa anterior es veien unes marques d'aigua amb fletxes cap amunt o fletxes cap avall o signes igual per destacar si la concentració a la setmana que estem, o millor dit, com variava la concentració actual respecte a la setmana anterior, ara això ho hem fet amb un mapa, també amb colors. Per exemple, aquí, aquests colors liles indiquen que hi ha una tendència a l'alça, és a dir, que la concentració que hem reportat aquesta setmana és més alta que la concentració de la setmana anterior. Aquestes en blavet indiquen que la concentració va a la baixa, és a dir, que la concentració de la setmana actual és més baixa que la de la setmana anterior. Creiem que poder aquest mapa també serà útil per veure aquestes tendències d'una manera més clara. En total, on estem, hem fet aquesta, en la que estem és la setmana 21, per tant, estem a punt de completar 21 setmanes. Aquí, en total s'han analitzat unes 900 mostres, s'han fet 22 reunions en tots els laboratoris, cada setmana ens reunim amb els laboratoris per una mica fer una feina de coordinació i per interpretar les dades i per revisar els resultats. Cada setmana també els divendres fem reunions amb representants de l'Agència Catalana de l'Aigua i de l'Agència de Salut Pública. Una mica els hi presentem els resultats de la setmana, la nostra interpretació i una mica també validem com s'han d'expressar. Ells, a la seva vegada, ells passen això al Procicat i a les autoritats sanitàries i, com dic, és una informació que fan servir per prendre les seves decisions. A més, també s'han fet 2 trobades amb experts del sector, on no només hi ha els laboratoris i les institucions implicades en el programa de vigilància, sinó també altres agents, com poden ser Aigües de Barcelona, en aquest cas empreses que gestionen l'aigua residual, Barcelona Cicle de l'Aigua, EMATSA, l'àrea metropolitana de Barcelona, etc. A més, això pot ser interessant perquè totes les dades són públiques. Evidentment, tots els centres són centres públics, s'han finançat en diner públic i, per tant, totes les dades són públiques i es poden descarregar gratuïtament pel seu ús en investigació, evidentment sempre citant la font. Això s'ha fet emmagatzemant totes aquestes dades en un repositori que es va actualitzant setmanalment i únicament heu d'accedir en aquest repositori, que és Zenodo, i descarregar-se, aquí teniu, descarregar-se un arxiu zip on conté amb un arxiu CSV, un Comma Separated Values, totes les dades fins al dia que accediu en aquest repositori. Creiem que això pot ser útil per si algú vol fer models epidemiològics o si vol comparar les seves dades amb les que generen a Catalunya, etc. I una mica, ja acabar, una mica comparant aquest programa de vigilància amb el que es fa en altres països. Suposo que, i de fet ha sortit bastant en la premsa, això són programes de vigilància que ara s'estan també posant en marxa en diferents països. Nosaltres seguim 56 depuradores, 3 laboratoris implicats, en marxa des del juliol. També hi ha el programa estatal, en aquest cas són 4 laboratoris implicats, amb 30 depuradores, que també es va iniciar al juliol, però, per exemple, fixeu-vos, a Països Baixos segueixen més de 300 laboratoris, més de
300 estacions depuradores en tot Holanda. Es va iniciar a l'abril i aquí teniu la pàgina web on podeu també tenen un visualitzador. De fet, Països Baixos van ser els pioners en començar el seguiment en aigües residuals i són els capdavanters en aquest tipus d'anàlisis. Suïssa, 31 depuradores, Regne Unit, 19 depuradores, Hongria, 22 depuradores i també un programa bastant ambiciós és el d'Itàlia, encara està pendent d'aprovació. Hi ha un estudi pilot en marxa, però fixeu-vos que seguiran 177 depuradores a tot Itàlia i hi ha 87 laboratoris implicats. Per tant, aquí no es tracta de competir, no poso aquesta imatge per competir en res, perquè aquí estem tots per intentar ajudar, però és una mica perquè veieu que són programes de vigilància, són xarxes que se comencen a aplicar a diferents països. I aquí només he posat els europeus, però als Estats Units, no diré tots, però molts d'estats ja s'estan seguint aquestes xarxes de vigilància. Acabo en 4 aspectes importants que crec que s'han de tenir en compte a l'hora d'interpretar els resultats. Perquè molta gent ens ho ha preguntat, això. Detectem les traces genètiques del virus, el SARS-CoV-2. No detectem el virus infectiu. Només fem qPCR de l'RNA. Per tant, no detectem el virus infectiu i, de fet, pràcticament no hi ha cap estudi que hagi pogut aïllar virus en capacitat infectiva de l'aigua residual. Penseu que és un virus amb envolta, és un virus, per tant, que és bastant sensible i en l'aigua residual la seva, diguem, deixeu-m'ho dir així, tot i que no és la paraula adequada, la seva supervivència és molt curta. I, per tant, què vull dir amb això? Que l'aigua residual, de moment, encara no es pot descartar, però de moment no és una font de contagi. Però tampoc ho vull dir... Aquest no és el titular, perquè pot ser, evidentment, hi ha el virus i el risc zero no existeix, però ara per ara encara la ruta fecal-oral no s'ha demostrat, i menys amb aigua residual. El tenir envolta, i això es diferència dels altres picornavirus, enterovirus o el norovirus mateix, que no tenen envoltes, són més resistents. Més que les concentracions absolutes, el que és important és la tendència, ja sigui a l'alça, a la baixa o estable en la circulació del virus en una mateixa edat. Per tant, clar, molta gent té la tendència de dir Girona està més alt o més baix que, jo què sé, que Banyoles, per exemple, en concentració absoluta. Però això depèn de moltes coses. Per què? Perquè cada edat és diferent, rep aigües diferents, el tipus d'aigua no és només urbana, a vegades hi ha aigües industrials que dilueixen, a vegades el sistema de canalització també és molt diferent, no és el mateix un sistema de canalització, de sanejament de 2-3 quilòmetres a una altra edat que potser el sistema de canalització són 10 quilòmetres. 10 poder m'he passat, però 5-6 quilòmetres. Per tant, això s'ha de tenir en compte. Per tant, millor no comparar edats, millor no comparar concentració absolutes, però sí, en canvi, comparar tendència. De la mateixa manera, les dades, les concentracions absolutes, no es poden directament extrapolar a casos clínics. Per això fa falta un model epidemiològic que ningú té encara. Recordeu la gran variabilitat que us he comentat abans en quant a període d'excreció, quantitat d'excreció i d'infectats que excreten. Això s'ha de tenir en compte. Del tipus d'aigua residual, de la xarxa de sanejament, etc. És evident que com més còpies genòmiques en l'aigua residual vol dir més virus, i més virus vol dir més casos. Però quant de més casos, això és molt difícil d'avaluar i es necessiten models matemàtics bastant complexos. I una mica l'últim és això, que cada edat i cada territori té les seves peculiaritats i les seves característiques. I, per tant, comparar territoris és complicat. I bàsicament era tot. Us agraeixo molt l'interès i no sé, si teniu preguntes estaré encantat de contestar. Jo tinc una pregunta, Carles.
Digues, digues. Gràcies per la presentació. Quan s'ha dissenyat aquest sistema de vigilància, perquè tu has mencionat altres països, no? Per exemple, Holanda, que segueix a moltes EDARs, s'ha fet a nivell... O sigui, hi ha una certa coordinació, la metodologia, l'aproximació que s'utilitza és la mateixa, vull dir, la freqüència de mostreig, tot això, o cada país segueix... La majoria de països el que fan és un mostreig setmanal, també. Setmanal. Penseu també que també s'ha de tenir en compte el volum de feina que representa això. És a dir, no és assumible tampoc fer un mostreig diari. També depèn del número d'estacions depuradores que estàs seguint, evidentment, i de la capacitat analítica que tinguis i dels calés que hi posis, evidentment. Però la majoria de països fan mostrejos setmanals. La majoria de països també agafen mostres integrades, aquesta mostra composta de 24 hores perquè és molt més representativa que no pas una mostra puntual. Sí que és veritat que altres països han optat per agafar una mostra puntual sempre i quan abans d'haver estudiat exactament quan arriba el màxim volum d'aigua fecal en la depuradora, perquè has de ser molt precís. Si agafes una mostra, has de ser molt precís que aquella mostra representa el màxim de bé aquella població. En quant als mètodes, és una bona pregunta, perquè ara per ara encara no hi ha cap mètode estandarditzat. És a dir, no hi ha un mètode estandarditzat que sigui recomanat i que, per tant, tothom hagi de seguir. Aquí una mica... No diré que cada laboratori fa el que... Però, clar, nosaltres, en el nostre cas, són laboratoris, dos d'ells, que porten estudiant això des de fa 20-30 anys. I, per tant, també ens hem... I, de fet, bona part de la tasca que fem també és una mica coordinar amb ells quin és el millor mètode, etc. Per tant, és clar que el desitjable, no només a nivell català o espanyol o europeu, seria un únic mètode, però arribar a aquest consens encara de moment és difícil. I una altra pregunta. A nivell de detecció del virus, clar, perquè parles del virus així d'una manera genèrica, però ho desconec, però hi ha diferents, o sigui, hi ha com diferents soques, si és així, es detecten totes per igual, o saps què t'ho vull dir? O la capacitat de detecció és de totes les diferents formes dels virus que es poden... Saps què vull dir? Per detectar-lo, és a dir, per detectar variants, s'hauria de fer metagenòmica. S'haurien de seqüenciar. I sé que hi ha grups de recerca, no tant dintre de les xarxes de vigilància, però, evidentment, hi ha grups que estan fent recerca en això, estan agafant aigua residual i estan seqüenciant. I sí que veuen que les seqüències que obtenen hi ha variants i que aquestes variants, a més, coincideixen amb la seqüència dels virus aïllats de pacients que estan ingressats en aquelles zones. A nivell de les xarxes de vigilància, no, es fa una qPCR i, per tant, detectes còpies d'aquell gen. Ens va passar, de fet, que un dels gens que es va decidir al principi de seguir era el gen E, que era un gen que funcionava molt bé i a partir d'un cert moment va deixar de funcionar. No només a nosaltres, sinó en d'altres laboratoris també. I es veu que va haver-hi una mutació en el gen E que afectava just a la zona on s'hibridava la sonda, que també és casualitat, Però entenem, s'ha deixat de fer precisament perquè, clar, és un virus RNA, muta i, per tant, sí que pot ser que hi hagi mutacions que alterin la especificitat de la detecció, però a nivell de seqüenciació, és a dir, per detectar variants s'ha de fer a nivell de seqüenciació, que no fem, evidentment. Merci, gràcies. Una pregunta. Hola, Joan. Hola, què tal? Jo tenia algunes preguntes en relació a la quantificació, que en part ja ho has explicat, però és dir, això, exactament quan poseu colors vermells i colors verds, clar, això vol dir una certa quantificació de la mostra i respecte a què es fa. És dir, això és una pregunta. Però vaja, ja
ho has explicat en part. I la segona és com va acabar el tema aquell de que s'havia trobat virus abans de l'episodi, perquè allò, no sé, com va acabar això? Bueno, te contesto primer la primera i després la segona, que és més difícil. No, la primera, sí, quantifiquem, són còpies genòmiques litre d'aigua residual. És a dir, com que els laboratoris reporten quins volums concentren i quins microlitres utilitzen per l'extracció, etc., al final són còpies genòmiques litre. Com representem això? Vam estar discutint molt abans, és a dir, per decidir quina era la millor manera. Perquè, clar, al fer una plataforma visible per tothom, oberta al públic, s'ha de fer d'una manera que sigui prou entenedora. Al final, clar, vam tenir que fer categories definint rangs i vam pensar que un color verd l'entenia tothom, un color vermell l'entenia tothom, i on posar aquests rangs, mira, vam decidir per sota el límit de detecció, per sota el límit de quantificació, crec que és després entre 4 i 5 i per sobre 5. Una mica per fer-ho el més simple possible. Respecte a la segona pregunta, clar, és una mostra que ha generat molta polèmica i, de fet, si us recordeu tots, fins i tot va sortir al New York Times, però també us haig de dir que és una mostra que no correspon a la xarxa, que és d'un altre grup de recerca, sí que és veritat que és d'un dels laboratoris que està treballant amb nosaltres, però jo ara no ho sabria, és a dir, preferiria no pronunciar-me perquè és que no és una mostra ni que hem treballat nosaltres. Aviam, jo conec el laboratori, treballem amb ells, sé que treballen molt bé i que suposo que els primers sorpresos van ser ells, però, és a dir, si ho van escriure per publicar, entenc que van fer tots els controls adients per descartar falsos positius, etc. Per tant, dit això, no tampoc tinc més. Ja veurem. No sé. Molt bé, gràcies. A tu, Joan. Gic, m'adelanto a tu, si no et sap greu. No, perdona, és que no havia baixat la mà, jo ja estic. Perdoneu. Gràcies, Gic. Moltes gràcies per la presentació i felicitats per la feina i tot plegat. Ja n'hem parlat alguna vegada. Jo són dos comentaris, no tant preguntes tècniques, que potser en podem parlar en un altre moment. Sí que és cert que la tasca d'alertar amb els resultats més alts, més baixos, més grocs, més vermells que esteu fent de la xarxa, tal com està la situació social o global al país o en general tots els llocs, és d'alguna manera esbiaixada. I en quin sentit? De fet, el que vull és un comentari teu. Ara no tenim la mobilitat restringida al màxim, per tant, tots anem de casa a la feina o uns quants tenim aquesta possibilitat. Per tant, les aigües residuals que analitzeu, en certa mesura, no reflexen el que està passant en una comunitat, és a dir, una ciutat o una població, sinó població més feina, més gent que va a llocs de treball. Això vol dir que gent que, en el vostre cas, alguns que conec, és Sant Feliu, Girona, jo a Montcada i Reixac, ens desplacem a l'àrea de Girona, a l'àrea de Barcelona, allà on sigui, i per tant tenim resultats o bé dividits per la meitat, perquè anem a la meitat de cops a casa i l'altra meitat a la feina, o a l'inrevés, dupliquem, perquè hi ha gent que només va exclusivament a la tassa de vàter que coneix, i això vol dir casa seu o a la feina. Aquest és un comentari, a veure com ho visualitzeu vosaltres des d'aquí, i un segon és més aviat pregunta. Feu seguiment de les aigües residuals dels hospitals? Contesto primer el segon, no? Fantàstic. I contesto el primer, sí, és cert, clar, hi ha aquest efecte, no? Però, clar, els hàbits, deixa'm-ho dir així, faig servir un eufemisme, els hàbits intestinals de cadascú són de cadascú. I no només en hores, sinó en llocs. Però això no es pot... És a dir, això és una limitació pròpia del sistema, entens? D'altra banda, per exemple, a l'estiu, a l'estiu ens trobem, per exemple, per les
depuradores que hem seguit més a l'estiu. Castell-Platja d'Aro, clar, jo hi estava molt interessat perquè jo visc aquí. Roses, no? O Vila-seca-Salou. Si tu que vius a Barcelona, vale? Te'n vas a passar 2 setmanes a Castell-Platja d'Aro, vale? I tu estàs infectat, estaràs excretant a Castell-Platja d'Aro. Vale? Espera. Si tu te trobes malament a Castell-Platja d'Aro i vas al CAP de Sant Feliu i te fan una PCR per diagnosticar-te, te diagnosticaran, però tu com a cas estaràs reportat a Barcelona, perquè tu estàs, com es diu això, estàs empadronat a Barcelona, entens? És a dir, el resultat de l'analítica, encara que te'l faci mentre estàs de vacances, t'empadrona a Barcelona. Per tant, aquí també hi ha una certa diferència entre els casos diagnosticats i reportats a nivell clínic i l'aigua residual. Sí, aquesta és una limitació, però no la podem obviar. Vull dir, no la podem, és difícil de corregir. No, és evident, senzillament era el fet de compartir el rum-rum del cap amb vosaltres en aquest cas. Gràcies. A tu. Marga, veig que aixeques la mà. Hola. Hola. Que m'ha agradat moltíssim que ho expliquessis tan detallat. Tot això, ho hem vist les entranyes del projecte i molt guai. Jo tinc una pregunta que no sé, és sobre les persones que han passat el coronavirus, que has dit que els hi fan la PCR nasal i donen negatiu, però que continuen excretant en femta. Sí. Llavors em preocupa una mica com de transmissors poden arribar a ser d'aquest coronavirus. Ja sé que molt menys que una persona que estigui en actiu, perquè la transmissió és bàsicament via aerosols, però me pregunto, clar, has parlat de la ruta fecal-oral, que és molt poc probable, però jo crec que, en realitat pot arribar a ser probable, no? Ara mateix? Em pregunto si hi ha altres coses, com per exemple, no sé, aerosols que es puguin generar en el lloc on treballes, en l'edifici on treballes o on visquis, llavors la gent que està al teu voltant, sobretot per l'ús de les aigües sanitàries, no? Si pot haver algun tipus de contaminació en aquest sentit o què, no sé. Sí, dues coses. Primer, hi ha una gran variabilitat, és una mica el que deia abans. No tots els infectats excreten. Bàsicament, sembla que està al voltant del 50%, però clar, són dades que, vull dir, a mi cada dia que passa coneixem noves coses. Primer això. Després, quina és la taxa d'excreció, amb quines quantitats i durant quant de temps. Això, clar, només s'ha fet en pacients que estan hospitalitzats, perquè tu els pots anar monitoritzant, seguint, anàlisi de femtes, etc. La variabilitat és brutal. Hi ha gent que excreta molt en pocs dies, hi ha gent que excreta molt en molts dies, hi ha gent que excreta poc en molts dies, etc. Les mitjanes estan al voltant de 2 setmanes després, però tu pots donar positiu en la PCR nasal, deixa'm-ho dir així, i en canvi pots estar excretant durant una setmana més, 2 setmanes més, o fins i tot hi ha casos de 3 setmanes més. Clar, això també pot dependre de la variant del virus, una mica el que comentava, o millor si el virus canvia, doncs uns s'excreten més o s'excreten menys. Vull dir, ara per ara la variabilitat és molt gran. Després, la ruta fecal-oral, de moment, no està demostrada, però tampoc descartada. Tampoc descartada. Com que es troben virus en aigua residual i en femta, és una possibilitat. L'OMS no la descarta i, de fet, recomana que quan es vagi al vàter es baixi la tapa del vàter abans de tirar la cadena, perquè quan tires la cadena se generen aerosols. Sí. Vull dir, això és recomanat per l'OMS. I, per tant, s'han d'extremar, o almenys seguir una sèrie de mesures per evitar al màxim que això passi. Per tant, suposo que a mesura que anem progressant sabrem més coses, hi haurà més certeses. Ara per ara també n'hi ha moltes. Clar, jo em pregunto si s'hauria de fer, per un cop has passat la sintomatologia, PCR nasal i fecal, per detectar aquells que excreten, no?
i parlem Segurament, però bueno, ja saps com va això. Ja, no fan ni pels mateix, els recursos dels que es disposa, si a més has de fer una anàlisi de FEMTA, doncs encara és més... Clar, la principal ruta de transmissió, també, aviam, ho hem de tenir clar, és per aerosols. De moment, ja dic, no està descartat, però tampoc confirmat. Hi ha alguns estudis que sí que han detectat virus infectius, és a dir, els han aïllat i que poden infectar cultiu cel·lular a partir de FEMTA, però són pacients, és a dir, casos molt esporàdics, encara no hi ha dades clares sobre això. Vale, gràcies. Jo només un petit comentari. Crec que tota aquesta xarxa i aquesta aproximació és molt interessant perquè en realitat aquest virus és un gran desconegut i poder contrastar les dades epidemiològiques i clíniques amb unes dades més de tipus ambiental és una eina utilíssima. És dir, jo en certa manera, vull dir, ja sé que tothom critica els polítics i es mereixen moltes crítiques, però realment és que han de prendre decisions amb un desconeixement enorme de la situació i bé, és dir, és com si estiguessin a un lloc amb els ulls a les fosques. I per tant, com més informació es pugui afegir per contrastar millor què està passant, és molt, molt útil. En aquest sentit, jo crec que aquesta xarxa és una gran idea. No, totalment d'acord, totalment d'acord, perquè també ens hauríem de, és a dir, posar-nos en la seva pell, a l'hora de, abans de criticar, poder pensar realment en quines dades manegen. I també us haig de dir una cosa, és a dir, Catalunya, pel que jo sé, perquè hem estat en contacte amb altres països i així, és dels pocs que realment hi ha aquest seguiment per part de Salut, perquè altres iniciatives es troben que aquesta coordinació, diguem-ho així, amb les autoritats sanitàries no es dona. És a dir, es fa el seguiment de l'aigua residual, però després, a l'hora de la veritat, això no va més enllà. Aquí, almenys nosaltres ens reunim setmana rere setmana amb la gent de Salut. Els hi passem les dades i jo sé, ens han dit, no és que jo sàpiga, ens han dit que això ho passen en els responsables i que els responsables s'ho miren i estan interessats. Una altra cosa és si després... és a dir, aquestes dades no són les que manen ni molt menys, és un factor més. És un factor més i jo no sé on es queda, perquè evidentment no ho conec això, ni sé tot el protocol. Però almenys aquesta coordinació hi és. I la veritat, la impressió que tenim tots és que hi ha interès i estan molt implicats i estan molt interessats. No sé. Si no hi ha més preguntes, agraïu-vos a tots, que us veig, feia molt que no us veia. Jo tinc una pregunta. Digues. És que no sabia si el moderador tenia accés a les mans aixecades. Veig que també n'hi ha una de la Montse. Va bé. Jo volia incidir una miqueta més sobre el que ha parlat la Marga. Al principi de la pandèmia i tot això, hi havia com una psicosi, tothom donava dades de la pervivència del virus fora dels humans i sobre les superfícies, fins i tot havíem arribat a posar exàmens, papers en quarantena, els diaris es van prohibir, coses d'aquest tipus. Ara, esclar, la depuradora per mi encara és un ambient molt més hostil en aquest sentit, perquè en allà hi ha organismes que són capaços de degradar qualsevol tipus de matèria orgànica que hi hagi, tenen la càpsida que suposo que es deu perdre amb certa facilitat quan estan fora del seu entorn i tot això, Aleshores, clar, jo crec que una de les coses que la societat ha de preocupar més quan parlem de depuradores i de la circulació dels virus és si realment té capacitat o pot tenir capacitat d'escampar-lo, capacitat infectiva, I en aquest sentit, no sé, desconec, tu segurament ho coneixeràs, si hi ha algun tipus d'estudi relacionat amb això, és a dir, quina seria la pervivència d'aquests virus, amb capacitat infectiva en un ambient com aquest.
el que he llegit jo, molt poca. Molt poca. Molt poc, estem parlant d'hores o estem parlant de... Clar, una cosa són els virus, ara no recordo, perquè parlo de memòria. L'RNA sí que el pots detectar més temps, bastant més temps, però el virus en capacitat infectiva és que no es detecta, Vale? Per què? No només perquè té envolta i és molt més fràgil, sinó perquè, clar, l'envolta està plena de receptors i amb la quantitat de matèria orgànica que hi ha a l'aigua residual, els receptors queden col·lapsats i no poden interaccionar tampoc amb els receptors cel·lulars. Per tant, per això dic que virus infectius no se n'han trobat de moment. No vol dir que hi hagi un estudi que es publiqui d'aquí X. Sí. Ja sabem això com va. Però bé, no deixa de ser una font de... Aviam, no només hi ha SARS-CoV-2 a l'aigua residual. És un més de molts patògens que hi ha i, per tant, un quan manipula aigua residual, no només els operaris, sinó en els laboratoris, evidentment ha d'anar protegit perquè hi ha molts altres que són molt més resistents. Després, d'altra banda, sí que s'han fet molt d'anàlisis d'aigües d'afluents a depuradora, és a dir, després, no? I mai se n'ha trobat. És a dir, pràcticament zero. Vale? I, per tant, els afluents, en principi, també estan lliures. I el que deies de la superfície, és totalment d'acord. És a dir, ningú s'infectarà per tocar un diari o un paper. Clar, jo tenia amics que anaven a comprar al súper, deixaven la compra 48 hores al graig abans de fer-la servir. Entens? Però bé, és una mica aquesta inseguretat o incerteses que hi ha al principi i que, mica en mica, se suposa que aniran desapareixent, no sé. Bueno, en aquest sentit, el que deia en Joan té ben raó, no? Com més coneixem, com més informació tinguem, més capacitat de decisió sobre aquests punts tenim, no? Sí. Bueno, moltes gràcies, molt interessant. No, vosaltres. Montse, endavant. Montse, endavant, a veure si... Sentiu, em veieu? Sí, perfecte. Moltes gràcies per la xerrada, molt xula. Tenia dues preguntes. La primera és que si ho feu o penseu utilitzar la xarxa, que déu-n'hi-do la feina de muntar-la per mirar d'altres virus, també, com el de la grip. Ara per ara no. Ara per ara no. Però és factible o té unes altres característiques? Com, perdona? Que seria factible fer-ho per altres... Sí, factible sí, perquè, aviam, per exemple, els dos laboratoris amb els que treballem de la Universitat de Barcelona porten 20 anys fent això. Amb enterovirus, hepatitis A, poliomavirus, norovirus, entens? Que són patògens, també. I ho han estat seguint amb aigües residuals i és únicament canviar si es fa per qPCR, doncs canviar els primers, o si es fa per cultiu i vols intentar aïllar-los o fer metagenòmica, i de fet hi ha estudis en marxa d'això, però no dins la xarxa, ja són projectes de recerca dels grups en concret. I l'altre també has dit que és evident, no es pot comparar una DAR amb una altra, però sí que l'evolució dintre d'una mateixa DAR. Sí, exacte. Vosaltres corregiu, per exemple, pel tema de les pluges, perquè clar, suposo que deu diluir també la càrrega de virus. Sí, de fet, en la web ara surten les còpies genòmiques per litre. Per litre, la concentració, que en aquest cas està afectada si hi ha un episodi de pluges, que de fet en el gràfic es marca. Hi ha una barra blava quan hi ha hagut un episodi fort de pluges en aquella edar, en aquell dia. Però el que volem canviar això és fer càrrega diària, és a dir, multiplicar pel cabal, amb el qual se corregiria precisament això de la dilució. I, de fet, és probable que en breu, en comptes de mostrar còpies genòmiques litre, que no deixa ser una concentració, el que ensenyem siguin còpies per dia. Perquè com que tenim el flux d'aigua que passa, els metres cúbics per dia en aquella depuradora, doncs seria multiplicar un per l'altre i ja està. Molt bé, gràcies. A tu. Hi ha més preguntes? Alguna pregunta més? No? Bé, doncs llavors ho deixaríem aquí. El que jo faré serà fer arribar l'enllaç a la gravació per totes les adreces de correu a través de les quals hem fet difusió de la xerrada, d'acord? Per tant, que rebreu
veure l'enllaç per poder accedir a la gravació. Bé, doncs, agrair-te molt, Carles, la xerrada tan interessant i tan en detall de la xarxa de vigilància. Moltíssimes gràcies per la teva disponibilitat, perquè des del primer moment que t'ho vaig proposar vas estar molt interessat i et vas oferir, encantat. Per tant, t'ho agraeixo molt. I a tothom que ha mostrat interès per assistir. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Doncs vinga, fins la propera. Gràcies. A veure.